La Universitat Politècnica de València es posa de nou en acció. 65 artistes han donat més de 150 obres per a recaptar fons que aniran destinats a l'ONG València Acoge. L'exposició ja s'ha obert al públic i a partir del 13 de febrer es posaran a la venda totes les obres exposades. El plantejament és que tenim un període d'exposició on estan totes les obres exposades en el seu preu, en les, eh, que no es poden fer reserves i la gent pot vindre a veure l'exposició en su conjunt. I després, a partir del dia 13 de febrer, fins al tancament de l'exposició, que és el dia, 26, el dia 23 de febrer, tenim aquests 10 dies per a destinats únicament i exclusivament a la, a la compra. Entre les peces que formen l'exposició hi ha aquarel·les, llenços, escultures, fotografies, gravats i llibres d'artista. Els preus de venda oscil·len des d'un euro fins a 600. Si es venen totes les obres, es podrien recaptar fins a 4.500 euros. Els preus eh, tenim, ja t'he un ventall de possibilitats per a que pugui comprar eh, la majoria de gent, des dels estudi... estudiants fins eh, personal docent i sobretot personal eh, d'administració i serveis. He de dir en aquest sentit que l'any passat l'acollida per part del, del PAS va ser verdaderament sorprenent. És la gent que més se va volcar en la, en la, en la compra. València Acoge és una associació sense ànim de lucre que porta més de 25 anys treballant per a la defensa dels drets de les persones immigrants. Para nosotros, desde luego, es una es una ocasión muy importante y muy de agradecer, porque además eh, nos permite estar eh, pues, eh, en, en una plataforma en la que eh, se nos conozca más tanto como asociación como poder dar a conocer más eh, nuestro trabajo dentro del mundo de la inmigración, dentro de las realidades que ellos y ellas. sofren, padecen. L'exposició es pot visitar fins al 23 de febrer en la sala d'exposicions de Rectorat de la Universitat Politècnica de València. En aquesta ocasió, l'horari serà ininterromput de 10 del matí a 7 de la vesprada.